Fins aquest curs, les classes d'educació secundària obligatòria de l'Institut Escola Pi del Burgà sempre havien estat en horari intensiu, de 8:45 del matí fins a les 3 de la tarda. Un horari que permetia a molts dels seus alumnes anar a dinar a casa i organitzar-se a la tarda entre estudis i activitats extraescolars. Doncs bé, això ha canviat aquest curs. Des del passat dimecres dia 6, dia en què va començar un nou curs escolar, el Departament d'Educació ha obligat el centre a realitzar l'horari en jornada partida, de 8:45 a 2 i de 3 a 4 de la tarda, és a dir, el mateix horari que els infants que cursen primària al mateix centre. Una mesura que no ha agradat gens a la comunitat educativa de l'escola, per una banda perquè assenyalen que està demostrat que l'horari continuat a l'ESO és més productiu i alhora permet conciliar de millor manera la vida familiar i laboral, i per l'altra perquè aquest nou horari provoca que la major part de l'alumnat no pugui anar a dinar a casa seva, hagin de dinar ràpidament o les famílies es vegin abocades a assumir un cost afegit de menjador que fins a la data no havien de sufragar. Els motius que se'ls va comunicar des del Departament d'Educació era que, més enllà de ser una mesura perquè tota l'escola fes el mateix horari, també seria millor pels alumnes per menjar més saludable i que puguin fer-ho abans de les 3 de la tarda, però no s'ha comptat que és inviable tenir només una hora. Nos encontramos con un horario que realmente no es nada saludable porque la mayoría de la gente en una hora no tiene tiempo para volver a comer. Aunque uno viva muy cerca del colegio, que es mi caso, es muy corto. Entonces estamos comiendo mal, deprisa, y todas las familias que viven fuera pues no tienen otras opciones que igual comer, bueno, apañarse para comer, para que su hijo pueda comer de alguna manera fuera o de ir al comedor, que esto supone también un gasto suplementario que igual todo el mundo no puede. Y aparte de esto, es volver para una hora. A això se li suma que el servei de menjador no està preparat per donar cobertura a aquest volum de feina. Tot plegat va ser el mes de maig quan se'ls va comunicar tant al centre com a pares i mares aquest nou horari i des de l'escola es va fer una enquesta tant a famílies com a alumnes per saber què en pensaven. El resultat va ser que més d'un 98% de la comunitat educativa va estar en contra d'aquest horari partit i es va presentar un escrit als serveis territorials de Tarragona, del qual encara avui dia no han obtingut resposta. És per això que estan reclamant que si no poden tornar al seu horari habitual, que els alumnes puguin tenir una hora i mitja per dinar i que després acabin més tard o que se'ls habiliti una sala de l'escola on poder portar-se una carmanyola. Una solució que des del centre no veuen viable per motius higiènics. Per la seva banda, des del centre assenyalen estar totalment d'acord amb les famílies. De fet, han al·legat que el projecte educatiu de l'escola es du a terme millor amb horari compactat i és per això que demanen tornar al que és millor pels seus alumnes, l'horari que tenien fins ara.